són els nostres companys per a recolzar-nos, que ara us ho comentaré. El nostre col·lectiu Pense Pensions Dignes, recolzats per les nostres companys i els nostres companys de la coordinadora, per un públic expectant i tots el nostre profund agraïment. Enguany ja són moltes plataformes que estem adherides a la coordinadora i algunes estan avui així per recolzar-nos. Alzira, Gandia, Ontinyent, Camp de Morvedre, no sé si han arribat però arribaran, Tavernes Blanques i València. Benvingudes i benvinguts a totes i tots. Gràcies. També hem d'agrair la presència dels representants que han pogut vindre, els representants de diferents partits polítics. Moltes gràcies. També donar les gràcies a l'Ajuntament que cada setmana ens facilita l'equip de Mega. Bon dia a tots. Ja ens coneguem tots nosaltres. Sabeu que aquí tenim amics, personalment per la gent del Xile, que cada vegada que venim així ens dediquem una quantitat d'energia enorme. No se pot imaginar. Molt bé. Mireu, jo vaig a recordar primer unes paraules que solia dir el nostre veí d'ací de Sueca, el Joan Fuster, i que també solia dir precisament el Sánchez Barnet. Era allò que el poble que oblida la seva història està condenat a repetir-la o a morir. I això no ha de passar. I per que això no passi, hi ha una cosa que hi ha que dir claríssima. Penseu que només hem de fer d'una manera molt ràpida, una xicoteta reflexió. Mireu, fa 100 anys, ara fa 100 anys, en l'any 1918, una manifestació feminista, la més gran que es coneixia en aquella època en Espanya, va ser el cap de llança que va fer que tot el moviment obrer es manejara també. I aquell moviment obrer que es maneja va aconseguir, per una part, que tinguérem el segur obrer i per l'altra que es aconseguiren les 8 hores de jornada. Per tant, vol dir que el moviment obrer va ser capaç de fer tot allò per nosaltres, per allò que avui estan intentant arrebatar-nos. Però no oblidem que també la burgesia té unes armes enormes. Resulta que varen assassinar en el 1919, el 15 de gener, a Rosa Luxemburgo, una gran feminista i una gran lluitadora per la classe treballadora. Després, no oblidem que, com sempre té reserves de la dreta, en aquest moment el que van fer va ser agafar i Mussolini va muntar una organització que es deia Feixistes en Combat. Recordeu-ho. Molt bé, 100 anys després han hagut així, l'any passat va haver una manifestació feminista que és un exemple per a molta gent de com s'hem d'organitzar i de com ha de funcionar la classe treballadora. I aquest exemple enguany s'ha repetit, i s'ha repetit amb moltíssima força, fent una manifestació més important encara. Però no oblidem que al mateix temps havia un altre moviment, que també la majoria és obrer, i que és el moviment precisament pensionista. El nostre moviment, on nosaltres estem, i que damunt, quan veuen en aquest moment que hi ha brega, que hi ha ganes de demanar els nostres drets, allò que tants anys ens ha costat de guanyar, apareixen nous moviments feixistes, així, ara, exactament com fa 100 anys. I senyores, així el que hem de pensar sempre és que això no ho hem de permetre. No ho hem de permetre. Pensem, simplement reflexionem. A qui hem de votar ara quan vinguem? No, que no vaig a dir noms a fulanito o venganito o a tal partit. No vaig a dir això. Simplement reflexionem com actuen ells. No repetim la nostra història. Avancem. I avancem simplement tirant, fent-los fora i anant només aquells que ens han defès i estan defendent-nos a la porta. El nostre company d'Ontinyent, de la coordinadora de la Vall d'Albaida, també va dir-vos algunes paraules. Bon dia a tots i a totes. Jo simplement felicitar-vos per l'any de lluita que porteu en defensa de les pensions públiques.
jo me'n recorde com vam començar este moviment en Ontinyent. Un dia allà per el mes de febrer desvenen en les redes socials una convocatòria que no tenia ni nom, no tenia res, no sabia ni qui convocava, per acudir a les places de tota Espanya en defensa de les pensions públiques. I sobretot perquè la ministra d'entonces, la incrítica Fátima Báñez, ens havia enviat una carta anunciant-nos que anaven a pujar les pensions, que l'augment de pensió significava menys diners que la carta que ens havia enviat. ¿Vale? Ens va indignar a tots i d'ahir va sortir aquesta convocatòria. No és que la coordinadora estatal haguera nascut en aquell moment, portava ja un parell d'anys abans intentant organitzar-se i lluitant per les pensions públiques, però molt aïlladament i cada un pel seu costat, pegant tirs en Catalunya, en Bilbao. Per cert, Bilbao veureu que és l'avançadilla del moviment pensionista, doncs no es van manejar a partir de fa un any, portaven ja un parell d'anys abans lluitant per les pensions públiques. Bueno, en Ontinyent, la Vall d'Albaida, s'enjuntarem aquell dia i diguem, qui ha convocat això? S'enjuntarem una cinquantena de pensionistes. Qui ha convocat això? Ningú ho sabia. I de què ve això? No ho sabien tampoc, però tots estaven indignats per la famosa carta que uns dies abans ens havia enviat Fátima Báñez. 0,25% de pujar. Ojo! I s'ha pujar està en vigor, És llei, ningú l'ha derogat. El 0,25, el PP la va aprovar en una llei en 2013 i està en vigor. El que ens han pujat enguany, i l'any passat, és un acord entre dos partits polítics que deixa d'estar en vigor enguany. El que vol dir que si no es deroga aquesta llei, en el 2019, en el 2020 en aquest cas, l'1 de gener, ens augmentarien el 0,25%. Està igual que estaven abans. El moviment de pensionistes va iniciar una pujada en aquell moment, davant de la indignació que teníem tots, i vam començar a organitzar-se. Avui, afortunadament, té molt de pes el moviment pensionista en Espanya, a través de la coordinadora estatal. Hem estat organitzant-se així en el País Valencià, estem millor organitzats que abans i estem eixint al carrer en tots els llocs d'Espanya. Quan la coordinadora estatal ens convoca, eixim tots al carrer. Dir-vos que el que pensem des de la coordinadora és que si aquest moviment decau, les pensions públiques, tal i com les coneixem, desapareixeran. Perquè els bancs, l'IBEX 35, tots estan pressionant sobre el sistema públic de pensions per fer-lo desaparèixer tal com el coneixem. I en el moment que nosaltres se cansem i se n'anem a casa, faran el que vulguin a les pensions públiques. Deixaran de n'haure pensions públiques en Espanya tal com el coneixem ara. Per tant, jo, a part de felicitar-vos que porteu un any lluitant, igual que en Ontinyent, igual que en molts puestos, demanar-vos que continueu la lluita, que no se n'aneu a casa. Pensa que li ho direm als nostres fills i als nostres nens. Les pensions públiques no és que ens les ha regalat ningú, les hem aconseguit nosaltres a través de la nostra lluita durant tots els anys de treball, tots els anys de treball. I ara ens toca defensar-les per als nostres fills i per als nostres nens. Felicitar-vos per aquest any que porteu de lluita, demanar-vos que aneu eixint al carrer totes les vegades que vos cridem. N'hi ha que fer força per a que el sistema públic de pensions no desaparega. Enhorabona per haver complit un any i gràcies a tots per haver vingut. Algun amic que estava així m'havia dit prepara un discurset. M'havia preparat unes notes i vaig parlant de coses particulars. Jo tinc així una filla casada en Sueca, viuen per així, i les obligacions familiars m'han fet retardar-me un poquet. Així que les notes del discurset s'han quedat en una altra banda. Així és que imagine que algunes de les coses que puga dir ja s'han comentat així, són conegudes. En fi, nosaltres què som? Som jubilats, som pensionistes, és a dir, persones que estem fora del mercat laboral, no? I
I per tant, no treballem en una fàbrica, no negociem un conveni, no tenim una patronal. El patró, la patrona, el que siga, el tenim a Madrid i el tenim en les diferents institucions. Per tant, hem de fer-los arribar a aquestes persones, a aquells que es diuen polítics, hem de fer arribar les nostres aspiracions. I per a que ens facin cas, ja he sentit alguna cosa, és una cosa evident, el que cal fer és estar en el carrer, no? Una i mil vegades. Persistir, mai desistir, continuar allà. I els motius pels quals hem de lluitar i persistir ja s'ha dit. Per les nostres pensions sí, per els drets de les dones que estan, moltes d'elles, en una situació marginada o marginal, desfavorable en relació amb els homes, perceben pensions inferiors als homes, i pel conjunt de la societat, començant pels nostres fills, algun dia també pels nostres drets, estos que portem de la maneta a l'escola, també per ells, perquè la societat ha evolucionat de tal manera que la indústria ha anat desapareguent de les grans ciutats i de les poblacions. I el proletariat clàssic ha vingut desapareguent. Doncs on hi ha un col·lectiu que té una situació més o menys uniforme i que té capacitat per el número de pressionar i reivindicar, pues està així davant, i molts altres que no estan i que potser algun dia arribaran també. Per tant, jo només dic, si tenim, eixa és la nostra patronal, els que tenen el poder polític en les seues mans, i nosaltres som, entre cometes, si voleu, el proletariat, les persones que depenen de que ells decidisquen, persistem, continuem, i una qüestió ben, a més de persistir, continuar en el carrer, hem de fer aquelles coses que es forcen a fer-nos cas. Ja ho ha dit el company, és de que això se repeteix i se repeteix. Van com a ploramiques molts d'ells darrere del nostre vot. De sempre s'ha pensat que la tercera edat, a l'hora de votar, fan cua i posen la papereta. Perquè nosaltres som tercera edat, no? Bé, doncs anem a votar. Ara tenim una conjuntura especialment interessant per aprofitar-la, perquè després, en passar la conjuntura de les eleccions generals, després de les autonòmiques i les europees, igual vés a saber quant de temps tindrem que esperar perquè se nos presente una oportunitat com esta per a tocar a la porta i aconseguir que ens facin cas. I no ho faig més llarg perquè ja t'he dit, el que encoratge a tots és que la nostra... Se m'ha acabat el discurset. Pues bé, així és que vos encoratge a estar en la lluita quan en som pocs, quan en som més i quan som una unió. Esperem així que ens facin cas i nosaltres puguem mirar amb satisfacció i amb orgull a les nostres famílies i els que venen darrere per tot el que hem fet i volem seguir fent. Gràcies. La valenciana, que són els que van començar els Yayo Flautas a València, que tots els dilluns tenen el que es diu los lunes al sol i allí se concentren. I bé, ara vos dirà unes quantes coses perquè ells començaren, crec que abans que nosaltres. Buenos días a todos y a todas. La verdad es que la plaza hoy queda muy guapa, Es un espectáculo bastante digno de ver. Solamente corregir una cuestión a la compañera. No soy el único portavoz. Aquí hay dos portavoces más. Amelia es portavoz y Rafael también es portavoz de la coordinadora valenciana. A partir de ahí, enhorabuena por cumplir un año. Sabíamos que esta no era una carrera de 100 metros. Esto es un maratón. Y hay que aguantar el tirón. Yo invito, porque evidentemente hoy no va a poder ser, invito a que hagamos un análisis de cuál ha sido nuestras
conquistas en este año, que evidentemente nos parecerán pocas, pero las ha ido, y con el fin de saber dónde estamos y a dónde queremos ir. Es fundamental que de vez en cuando hagamos un alto en el camino y nos situamos y demás. La pelea es grande, Imaginarse que han intentado quitar el tema de las pensiones de la campaña política que se nos avecina. ¿Sabéis por qué? Porque allá donde sabían que allá donde estuvieran hablando de política, estaríamos nosotros hablando de pensiones y de cuestiones sociales. Ese es el gran motivo y eso es lo que al final nos tiene que guiar, y nuestro voto es directamente para decidir eso. Si hay algo que se rompe en España, no es una bandera y no es otra cuestión, es el modelo social que teníamos establecido. Eso es lo que está en peligro y ante eso nos tenemos que situar. Nos tenemos que situar en las calles fundamentalmente con nuestras movilizaciones y nos tenemos que situar ante esa urna que el día 28 hay que llenarla de votos. No vale el quedarse en casa, compañeros. No vale luego decir que se han subido los fascistas o los neofascistas o no sé qué. Hay que plantearse de que eso es por los votos o por la ausencia de votos. Y eso lo tenemos que plantear. Tenemos que analizar cuál es lo que hemos conseguido. Hemos conseguido, y lo podemos decir a bocas llenas, de que los decretos 2011 y 2013, que pasaban totalmente inadvertidos y que marcaban el futuro de las pensiones, los hemos destapado. Hemos estado hablando en todos los sitios. Seguiremos hablando del tema y seguiremos denunciando el tema. Hoy en día, las pensiones están en la mesa de discusión de todos y cada uno de los centros donde vamos. Hay una cuestión que nos planteamos en estas elecciones y tenéis que ser partícipes, compañeros. Allá donde haya un meeting, allá donde haya una charla y demás, tenemos que aparecer con esas banderas, con estas pancartas, para dejar claro que lo que queremos es eso, que se hable de nuestras pensiones, de la sanidad, de la enseñanza, de todas aquellas cuestiones sociales que nos afectan. Hay un descarado corriente neoliberal que plantea acabar con todo lo que sea donde sea posible negocio. Las pensiones, el único objetivo que tienen es que al final obligarnos, porque es voluntario, hasta la fecha es voluntario, pero obligarnos a que al final, para poder llegar a una pensión digna, tengamos que suplementarla con planes de pensiones privados, a unas sabiendas que esos planes de pensiones privados cada vez tienen menos rédito y menos intereses y que al final eso es un negocio para los bancos. Eso es el objetivo. Esa gente sí que sabe a quién defiende. Defienden a los bancos, defienden a las empresas, a las multinacionales. Esa es su defensa. Tenemos que saber quién nos defiende a nosotros y potenciarlos a los que evidentemente nos potencian a nosotros. Os emplazo, ya digo, hemos hecho una recopilación de los temas más importantes de la plataforma y se la vamos a entregar a todos y cada uno de los partidos. Y queremos respuestas, no queremos que nos den grandes cambiadas, como ha pasado cuando se ha hecho en una mesa redonda. Queremos que nos contesten a cada uno de los temas. Haremos análisis de cada uno de lo que contesta y lo haremos llegar para que al final sepáis qué es lo que decidís con vuestro voto. Dígame usted, que sea fácil, por favor. Planteando que del tiempo que podamos, el día 13 digo que podamos por ley hacer una gran manifestación en Valencia. El día 13 de abril es la fecha que nos planteamos. Lo valoraremos, lo haremos y demás, porque tienen que saber a qué se enfrentan. Los que están diciendo que si España se rompe más, que no es que eso es lo que se rompe, lo que se rompe son nuestros derechos. Adelante y que dentro de no sé cuántos años podamos seguir contando lo que hemos conseguido y contando con mucha más eso. Hay una cuestión que tenemos que ser claros. Necesitamos a la gente que viene detrás de nosotros. Las pensiones afectan a todo el mundo y pobre de aquel que no la afecten, Vienen toda una civilización, toda una serie de gente detrás de nosotros y tienen que saber que su pensión está todavía más en precariedad que la nuestra. Tenemos que hacérselo saber, tenemos que decirles y demostrarles que el tema no es de dinero, no es un problema económico, es un problema de cuestión política, es decir, es una voluntad política el cargarse las pensiones. Nada más, nos vemos y hasta la próxima. I aleshores tenim reunions tots els mesos i plantegem allò que activitats i coses que anem a fer i ho vam plantejar. També sabeu que no tenim diners perquè els 2 eurets, que per cert torno a repetir per si algú per a celebrar-lo, i una miqueta original ha sigut fer un pastís gran que ara veureu, però primer que res anem a cantar una cançó. Sabeu que així tenim un lletrista que és impressionant, que és Rafa Iborra,
i teniu en els vostres mòbils, tots aquells que esteu apuntats al grup del col·lectiu de Pensions Dignes, notificacions, la lletra. Després, aquells que han vingut, que no tenien en el mòbil, hem fet unes fotocòpies per a que puguem cantar. És la lletra de l'aniversari, feliç aniversari, però ja heu pogut veure que reivindicativa, com toca. Així que ara deixe dir unes paraules a Rafa per a introduir la qüestió. Faràs vibrar 5 continents. Bé, companys i companyes, avui és el nostre aniversari i Pensions Dignes compleix un any. I per desgràcia hem de seguir lluitant. Doncs bé, seguirem lluitant i cantant. Ara cantarem la cançó del nostre aniversari. Vinga, 1, 2 i 3. Ens trobem avui ací per a commemorar una data de lluita que caldrà no oblidar. No seríem junts si els polítics de torn les pensions protegiren en la Constitució i per tant comprovem que caldrà persistir i lluitar amb fermesa per complir objectius que ens permeten no tenir que existir. El manifest de l'any passat feia referència a la dificultat del nostre recorregut. Un recorregut que transcorria per un camí estret, costerut, pedregós, però que tots junts fent pinya desembocaria en una via ampla, plana, una autovia per al futur d'aquells que ens succeiran. Encara queda un llarg camí per recórrer durant aquest any. Han passat algunes coses bones. El camí estret s'ha fet una mica més ample. Hem aconseguit l'augment de les pensions segons l'IPC real per el 2018 i per enguany, l'augment del 3% per a les pensions mínimes i de viduïtat, la recuperació del subsidi per a majors de 52 anys la setmana passada i, molt important, ha desaparegut la famosa frase «no hi ha diners per a les pensions», que ja ningú se la creu. Fins i tot, el passat mes de febrer, el director general d'Economia i Estadística del Banc d'Espanya deia «Les demandes dels jubilats haurien d'haver-se evitat amb un debat previ sobre la suficiència del sistema. El fet d'estar al carrer ha anul·lat de facto la reforma de les pensions de 2013, ben diferent a les propostes de l'any passat del director del Banc d'Espanya, que la pèrdua del poder adquisitiu ho resolia amb el fet que, com que la majoria teníem casa, s'estalviàvem el lloguer. Suposo que ho recordareu. Gràcies a la nostra constància hem aconseguit despertar consciències. Ja són més de 250 plataformes adherides a la Coordinadora Estatal per la Defensa del Sistema Públic de Pensions. Alguns mitjans de comunicació ens tenen en compte i es fan ressò de les nostres concentracions i de les nostres manifestacions. Nosaltres tenim la sort de tindre un diari digital que és Ribera Informació i que es publica. Hem perdut, per desgràcia, Bandú, que Eva Melero també ens publicava, i després també ens publicaran, perquè tenim avui així el periodista de la Ribera i, per tant, Joan Gimeno, alguna cosa podrà dir, que no serà segurament tot el que hi voldria. En el cas de Pensions Dignes, a més de les nostres reivindicacions setmanals, som un moviment actiu en la vida del nostre poble. Hem organitzat xerrades amb Amnistia Internacional,
amb el Departament de Nutrició de l'Hospital de la Ribera. Hem anat a les manifestacions i concentracions de València i Madrid, visites culturals a València preparades per la nostra companya Cristina. Hem recolzat actes culturals i alguns de nosaltres formem part del grup de lectura, com he comentat abans, del nostre company, i torna a repetir, aquesta vesprada hi ha la presentació d'un llibre quan truquen de matinada. Esteu totes i tots convidats. A més, formem part de l'associacionisme que des de l'Ajuntament de Sueca Serveis Socials està duent a terme i que culminarà amb la presentació d'un catàleg preciós que prompte coneixereu. Però el més important és que ens ha permès conèixer gent meravellosa, que ens ha fet créixer com a persones, solidaritzar-nos amb els seus projectes. Amb les companyes de l'associacionisme, Amics de la Muntanyeta, Ecologistes en Acció, junt als nostres companys i companyes pensionistes d'Alzira, el dia 23 de març anem a recolzar els veïns i veïnes de Corbera per demanar el tancament de la Pedrera, alhora que donarem a conèixer el nostre moviment. Vos convidem a totes i tots a vindre a Corbera de matí per a poder recolzar els nostres veïns de Corbera que ja porten 30 anys lluitant per tancar aquesta pedrera. Després, també tenim previst amb els mateixos companys una, entre cometes, ciclotada, és a dir, anar en bicicleta, Sueca-Alzira, punt de trobada per esmorzar al poble d'Albalat. La nostra companya Mila està preparant un taller d'ergonomia que encara que no vinguéreu, crec que en salut crec que valdria la pena que vinguéreu, que s'apuntàreu, que es farà el dia 9 d'abril a les 10:30 en el Centre de Salut de Sueca. En aquest any hem après, gràcies a experts en economia, no els que estan al servei del capital, sinó els que desmunten les mentides sobre les pensions, com la professora d'Economia aplicada Miren Echezarreta, que he citat sovint a la plaça, o els economistes crítics de l'associació, el nom és llarg, ara vos diré la sigla, Associació per la Taxació de les Transaccions i per l'Ajuda als Ciutadans. Es defenen, governe qui governe, les pensions es defenen, governe qui governe, les pensions es defenen, i les nostres ja. A pesar d'això, encara quan estàs així dalt, vulguis que no, se t'obliden les coses. Aleshores, la primera, la nostra, el nostre logo, fem pinya per una pensió digna. Fem pinya per una pensió digna. Fem pinya per una pensió digna. Lluita pensionista, victòria a la vista. Lluita pensionista, victòria a la vista. Lluita pensionista, victòria a la vista. Fora les pensions privades, amunt les pensions públiques. Fora les pensions privades, amunt les pensions públiques. Fora les pensions privades, amunt les pensions públiques. I la cançoneta que tenim així, que no sé si Rafa vol pujar ja a cantar com ell. Una cançó que vol ser una crida a tothom i sobretot i participe en una lluita que és de tots. Desperta. I la seva lletra està adaptada a la música d'un himne que tots coneguem. Aquest himne és l'himne a l'alegria que imagine que tots haureu cantat en algun moment. Vinga, música, mestre! En primer lloc, felicitant a tota la penya d'ací de Sueca, a l'aniversari d'un any, al igual que a tot el moviment que estem aguantant contra viento i marea. Sí que és veritat que hem estat orgullosos de lo que estem aconseguint, però des del punt de vista hi hauria que anar un poc més enllà. Jo vaig pegar-li voltes a una història que intentar enllaçar de forma transversal en tots aquells moviments que en cada ciutat n'hi hagin, que persegueixen la mateixa finalitat que nosaltres, de forma última, aunque no per les pensions,
para poder conseguir actituds i activitats més o menys acordades i que anaven tots a l'unísono. Crec que les pensions hi ha que defendre-les, però també crec que tots tenim clars que per molt que diguem, en tant en quant en el govern n'hi hagi polítics neoliberals, el que puguem dir va entrar o consistirà al mar. Ahí està posat, neoliberals i patriarcat, i sí que els jubilats treballem. També hem d'agrair-vos a tots vosaltres que estigueu així, que sou evidentment els que feu que cada setmana puguem estar així, perquè sense vosaltres, home, que comence la mascletà!